Hola, molt bon dia a tots i a totes i bon any 2021. Volia fer una salutació a les persones que m'acompanyen en aquest acte, que són el coordinador de l'àrea, el senyor Javier Villamayor, la gerent de Promoció Econòmica i Ocupació, la senyora Trinidad Molina, i tot l'equip directiu i tècnic de la Gerència de Promoció Econòmica, i saludar-vos també als regidors, regidores, personal directiu i tècnic dels ens locals de la província de Barcelona que avui ens acompanyeu. Malgrat que no ens puguem saludar en persona, ateses les circumstàncies, encetem també una nova presentació del catàleg de serveis de la xarxa de governs locals de la Diputació de Barcelona en format virtual al que ja estem tots i totes molt acostumats. El dijous passat, la presidenta de la corporació, la senyora Núria Marín, va presentar en roda de premsa tot el catàleg de la nostra corporació i avui ho fem en l'àmbit de la promoció econòmica i ocupació. Una matèria que segur que esteu d'acord amb mi, que ara més que mai pren una importància cabdal per ajudar a la recuperació i la reactivació de les nostres economies locals. El catàleg de serveis que us presentarem avui és la nostra caixa d'eines, la caixa d'eines que disposeu anualment, però, òbviament, també volem que aquesta caixa d'eines respongui també a la urgència del moment, a la situació que estem vivint, perquè som conscients que les vostres accions i programes s'han vist modificats arran d'aquesta conjuntura socioeconòmica i, per tant, els nostres productes i serveis també han de respondre a aquesta situació. Al juliol de l'any passat vam presentar el nostre pla de reactivació econòmica dotat amb 30 milions d'euros. Ja en coneixeu algunes de les accions més rellevants, però permeteu-me que faci una molt breu explicació de tot allò que hem posat en marxa. Vam reforçar les vostres estructures d'atenció a les empreses i de les persones en situació d'atur, els centres locals de serveis a les empreses, els serveis locals d'ocupació, les oficines tècniques laborals i els observatoris de desenvolupament econòmic. La dotació va ser de 5 milions d'euros i un reforç que continua aquest any 2021 perquè sabíem llavors i sabem ara que la situació continua sent molt greu. Vam posar també en marxa un nou projecte, Treball, Talent i Tecnologia, dotat amb 10 milions d'euros, perquè sabem que la tecnologia, especialment en aquesta crisi, és un element diferencial i clau pel progrés econòmic i social tant de les empreses com de les persones. També vam activar un pla de reactivació d'ocupació, els antics plans locals d'ocupació, amb una dotació de 12 milions d'euros, una mesura pal·liativa d'urgència que pretén ajudar els governs locals i que confiem que s'adreci especialment a les persones que més estan patint les conseqüències de la pandèmia. També vam iniciar un nou projecte per preservar l'ocupació del sector de l'automoció davant el tancament de la Nissan. Són molts els llocs de treball que perillen en aquest sector industrial i un sector que és molt important i el que hem de treballar per crear ocupació, tant per crear ocupació com per no destruir-ne més. Com sabeu, som ferms defensors de la indústria com un dels elements motors de l'economia i el sector de la mobilitat ja porta anys enfrontant-se a una profunda transformació i aquesta crisi encara ho està accelerant. Els governs locals també hem de ser partícips d'aquest repte. Vam treballar i ho continuem fent per la millora d'implantació també de les àrees de promoció econòmica urbana, les APEUs, i en el catàleg de serveis hi ha novetats en aquest aspecte. Aquestes van ser algunes de les accions que vam posar en marxa l'any passat i moltes d'elles continuen vigents en l'any 2021. El catàleg que avui us presentarem també respon a la conjuntura socioeconòmica actual, ja que volem que ho sigui, com he dit al començament, de plena utilitat. Tenim davant nostre el gran repte de donar resposta a la ciutadania, especialment aquella més afectada per aquesta crisi. Jo crec que no només és un repte, sinó també és una oportunitat. Ser ara treballadors i treballadores públics pren més sentit que mai. El nostre deure i compromís per ajudar, informar i actuar per transformar i evitar les desigualtats socials que tota crisi aflora esdevé encara més ferm. Per aquest motiu ja sabeu que podeu seguir comptant amb nosaltres, amb la Diputació d'encapçalar està a la vostra disposició. Vull aprofitar també per agrair la feina que fa tot l'equip tècnic de la meva àrea i també la feina tècnica que feu des dels ajuntaments, sobretot en aquesta etapa tan complicada que ens està tocant viure. Volem que veu que continuem tenint les portes obertes per seguir copsant les vostres necessitats. I és d'aquesta manera com volem incorporar també tot allò que ens aneu dient per millorar l'eficàcia, l'eficiència i l'impacte dels nostres programes i de les nostres polítiques locals. El dijous passat, el ple de la Diputació va aprovar aquest catàleg, el catàleg de la xarxa de governs locals de l'any 2021, amb un objectiu molt clar, que és la lluita contra la crisi econòmica i social
Actuen amb un pressupost de més de 95 milions d'euros, el més gran que ha tingut el catàleg des del seu naixement en el 2006, i, òbviament, aquest catàleg també ha de donar resposta als objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de l'ONU. Uns objectius que ens interpel·len de forma directa als governs locals i, concretament, en el nostre àmbit, l'objectiu número 8, el qual persegueix la promoció del creixement econòmic sostingut, inclusiu i sostenible, l'ocupació plena i productiva i el treball digne per a tothom. La crisi ens posa més difícil la consecució d'aquest objectiu, però no el podem oblidar davant les nostres accions perquè, a més, aquests objectius ens permetran sortir d'aquesta crisi d'una manera diferent, amb un desenvolupament econòmic sostenible i inclusiu, per no deixar ningú enrere. A la sessió d'avui us presentem el segon catàleg de la xarxa de governs locals del mandat, que ja incorpora certes modificacions respecte a les anteriors edicions. Enguany, la nostra gerència, la Gerència de Promoció Econòmica i Ocupació, destina un total de 16,57 milions d'euros a donar suport als ens locals per la via d'aquest catàleg. Ara la Trinidad Molina, la gerent, entrarà més en detall sobre la distribució d'aquesta quantitat. L'any passat, la Gerència de Promoció Econòmica va rebre un total de 389 sol·licituds, de les quals vam poder atendre 194, excloent els fons de prestació. Per tant, vam poder arribar a cobrir un 56% de les accions i un 61% dels imports sol·licitats. Confiem en mantenir i, si pot ser, millorar aquestes xifres i per això us encoratgem a seguir presentant els vostres millors projectes i a fer-nos arribar els suggeriments necessaris per tal que el proper catàleg, el de l'any 2022, pugui incorporar millores per disposar d'un catàleg de serveis encara més ajustat a les vostres necessitats i a la realitat de les nostres economies locals. Finalitzo reiterant la meva disposició i la de tot el meu equip per atendre les peticions dels vostres governs locals. Moltíssimes gràcies per la confiança, molt bona jornada i ara donaré la paraula a la Trinidad Molina, que és la gerent de la nostra àrea. Diputada presidenta de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic, Turisme i Comerç, Eva Menor, regidors, regidores, personal directiu i tècnic dels ens locals de la província, companys i companyes de la gerència, senyors i senyores, molt bon dia. Estic molt contenta de saludar-vos, ni que sigui a través del plasma. Segur que vosaltres també comenceu a estar una mica saturats de tant plasma, però és cert que en actes com aquest la tecnologia facilita trobar-nos sense haver-nos de desplaçar. Si hem de buscar algun avantatge en aquesta situació, segur que aquest és un. Tal com ha dit la diputada, ser treballador públic en períodes de crisi pren més importància que mai. I per a la Diputació la nostra feina no té sentit sense vosaltres. Per això voldria fer esment a la importància de les xarxes que conformeu i que conformem tots plegats. La xarxa de xarxes ja consolidades, com la dels serveis locals d'ocupació, la Xaloc, la dels centres locals als serveis a les empreses, la dels observatoris de desenvolupament econòmic, la XODEL, les oficines tècniques laborals, les OTLs, però també aquelles que hem teixit arran de projectes compartits com la del programa d'ocupació a la indústria local, l'Accelera el creixement i molts altres. No sempre en tenim consciència, però aquest treball en xarxa tan consolidat ens permet aprofitar millor els nostres recursos i ser més eficients i eficaços en les nostres polítiques i programes. Economies d'escala se'n diu ara. Jo afegiria voluntat i compromís per compartir la nostra feina. En els moments més durs de la pandèmia, fa quasi un any, vam haver de col·laborar en tot allò que pogués millorar la situació de les nostres residències de gent gran. La Xaloc, tots els serveis locals d'ocupació us vau volcar i ho continueu fent per trobar treballadors que cobrissin les baixes laborals, aquests espais que han representat la zona zero d'aquesta crisi sanitària. Però no només ells, sinó també els centres locals de serveis a les empreses, reinventant-se per apropar-se a totes les seves empreses i persones autònomes, han respost d'una manera unitària com a un sol equip. Han estat moltes les iniciatives que heu emprès i que heu compartit. Sense aportar 30 anys de xarxa no hagués estat possible una resposta tan immediata, urgent i eficaç. Per tant, reitero l'agraïment de la diputada pel vostre compromís per continuar fent xarxa en els bons i mals moments i us animo a continuar practicant aquest model d'èxit. El motiu central de la reunió d'avui, ja sabeu, és la presentació del nou catàleg de serveis de 2021 de la gerència, però també parlarem de tot el que tenim en cartera, que no és poc.
i així podrem copsar plegats la importància i la rellevància que té la promoció econòmica i ocupació per a la Diputació de Barcelona en aquests moments. Els punts que tractaré seran aquests, però no aprofundiré en ells, perquè immediatament ho faran la Marisol, la Cristina, el Roger i l'Encarna. A més, com sabeu, tindrem demà les sessions específiques de cada àmbit i, per altra banda, la informació del catàleg està penjada a la web, com ho estaran les presentacions i les gravacions d'aquestes sessions. Pel que fa al primer punt, el pla de xoc Covid-19 de l'àrea, al que ha fet esment la diputada, passaré molt ràpidament, però crec que és rellevant fer una pinzellada. El mes de maig de l'any passat, la Diputació va presentar el seu pla per lluitar contra la crisi de la Covid, dotat de 100 milions d'euros. D'aquests 100 milions d'euros, 30 es van dedicar a la reactivació econòmica i promoció de l'ocupació, i d'aquests 30, tal com podeu veure, aquesta diapositiva, 28, un 93,6%, pots passar, gràcies, han estat destinats a programes propis de la Gerència de Promoció Econòmica i Ocupació, excepte aquests dos programes marcats en gris, gestionats pròpiament per la Gerència de Comerç. He pensat que seria útil fer aquest repàs ràpid dels diferents recursos que el conformen, ja que alguns d'ells formen part del catàleg de 2021. La distribució dels recursos del pla de xoc de l'àrea, que s'ha fet des d'aquesta gerència, ha estat mitjançant l'instrument fons de prestació, que, com sabeu, és el més àgil de tots els instruments que disposem. Una altra característica important és que han estat recursos sense cofinançament, ja que la Diputació ha posat el 100% del seu import. I un altre factor rellevant és que s'han atorgat mitjançant bestreta. Aquesta és la relació de programes que conformen el pla de xoc de l'àrea, ja els ha repassat la diputada, i l'any passat us van presentar algun d'ells. Com us deia, dels 6, 2 han estat inclosos al catàleg de 2021, però la resta no. En quant a les novetats del catàleg, respecte d'aquest nou catàleg 2020-2023, podem dir-vos que el projecte d'anàlisi i millora del model de cooperació local desplegat es va desenvolupar entre el novembre del 2019 i maig del 2020 i va comptar amb la participació activa del món local i del personal d'aquesta gerència, entre d'altres dels de la Diputació. En quant a les novetats, es tracta d'una oferta de mandat. Es passa d'un catàleg estable i amb una oferta planificada per al període 2021-2023, en la que els recursos s'associen a les anualitats en les que es presentaran, per facilitar la planificació dels governs locals i reduir els costos de la gestió interna. Es tracta també d'una aposta d'alineament estratègic. Els recursos catalogats s'alineen amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 i amb les necessitats i prioritats del context de la Covid-19 en el marc del Pla d'actuació del mandat 2020-2023. Hi ha una voluntat de simplificació, de transversalitat, d'integració, de flexibilitat, de complementarietat i d'excel·lència en la qualitat. No m'estendré perquè, com us deia, teniu aquesta informació penjada a la web. En quant a la normativa reguladora, la normativa que regeix aquest catàleg de serveis s'integra dins del protocol general de la xarxa de governs locals 2020-2023 i es deriva a la pròpia convocatòria d'enguany i del seu règim regulador. Pel que fa a les novetats en els recursos, es continuen classificant com a econòmics, materials i tècnics. Aquí us desglossa la tipologia, que ja la coneixeu, són els de sempre. Respecte dels recursos de la gerència, aquí teniu el detall per centres gestors en la següent diapositiva. Us presentem 18 recursos, en total 18 econòmics i 3 tècnics, excepte el recurs d'un fons de prestació transversal en el que participen tots els equips de la gerència, els recursos són els que ja coneixeu. L'únic canvi d'aquest any afecta al recurs recull d'activitats que tots coneixeu, que abans era considerat un recurs tècnic i ha passat a ser un ajut econòmic a suggeriment de la nostra intervenció. Pel que fa a la distribució temporal del finançament, a la següent diapositiva, gràcies. Si sumem tots els programes i recursos que posem a la vostra disposició aquest 2021, el mapa seria el que us mostra aquesta diapositiva.
Aquí teniu tots els recursos econòmics reals que distribuïm al territori. El catàleg d'aquest any no reflecteix alguns dels recursos que haureu d'executar, ja que l'any passat es van concedir recursos plurianuals. Com veieu, tot el conjunt és una important injecció econòmica als governs locals. A la següent diapositiva, pel que fa al cofinançament, aquí teniu el detall dels recursos, dels diferents tipus de recursos. Recordeu que els recursos del pla de xoc que gestiona la gerència no tenen cofinançament. El pagament avançat s'aplica al 100% dels ajuts econòmics i el mínim del 50% del fons de prestació. En quant als criteris de valoració ajuts econòmics a la concurrència competitiva, els criteris de valoració dels ajuts econòmics de concurrència competitiva ja els coneixeu, la qualitat tècnica, la situació socioeconòmica i el grau de concertació i el de consolidació. Pel que fa al fons de prestació de suport al sector de l'automoció, com a projecte transversal a la Gerència de Promoció Econòmica i Ocupació, enguany, dins del catàleg de 2021, s'afegeix aquest fons de prestació de suport al sector de l'automoció. Per què aquest nou recurs? S'ha referit la diputada també a la seva intervenció. Alguns de vosaltres ja coneixeu a les jornades que hem tingut en relació a aquest tema un projecte que neix com a resposta al tancament de la Nissan Motor Ibèrica i l'afectació a tota la seva cadena de valor a la província de Barcelona. Penseu que la xifra de negoci d'aquesta empresa representa l'1,33% del PIB total i el 7,06% del PIB industrial de català, amb la pèrdua de llocs de treballs directes i indirectes que implica. Ja sabeu que des de la Diputació de Barcelona portem anys perseguint la creació de nova ocupació en la indústria. Sabem que és un sector econòmic amb ocupacions que tenen millors remuneracions, millors qualificacions professionals i millor estabilitat temporal. Per aquest motiu, sabem el que costa crear nous llocs de treball en el sector industrial i per això no ens podem permetre perdre'n cap. Durant l'any 2020 hem conegut al detall fins a quin grau afectava aquest tancament a les empreses de la província. Hem fet un informe diagnòstic en col·laboració amb prop de 70 centres de treball. Aquest diagnòstic ens ha permès exposar tota la problemàtica al món local, empresarial i també al govern estatal representat pel secretari general d'Indústria del Ministeri, senyor Raúl Blanco. Per tant, ha estat a partir d'aquesta anàlisi de les dades que hem creat aquest nou recurs, un recurs que pren forma de fons de prestació que es concedirà als consells comarcals amb major afectació per la crisi del sector. La seva implementació s'aprovarà properament. Hem aprovat un recurs al catàleg, però ara resta la fase d'aprovació de com es concretarà. Llavors us en podrem donar detalls. A més, també estem preparant la licitació per contractar un servei de suport a aquests consells comarcals per poder executar les línies a les que va destinat el fons de prestació que rebran. Quan s'hagi aprovat, convocarem els consells comarcals interessats a una reunió específica per explicar-ho en detall. I això és tot per part meva. Tot el que us volia explicar avui. Us agraeixo la vostra atenció i ara pren la paraula la Marisol Laje, cap de l'Oficina Tècnica d'Estratègies per al Desenvolupament Econòmic de la Gerència. Aquí ja coneixeu. Marisol, sisplau. Gràcies, Trini. Bon dia, benvinguts, benvingudes a tots. Moltes gràcies per la vostra assistència a aquesta presentació del catàleg 2021. Exposaré els recursos que us oferim des de l'Oficina Tècnica d'Estratègies de Desenvolupament Econòmic. Començaré per les novetats que podem oferir des de l'oficina, que bàsicament són tres. La primera és la plurianualitat a tots els recursos econòmics. És una aposta que hem fet. Tots els recursos que ofereix l'oficina, que després ja entraré en detall un a un, tots els recursos passen a ser d'execució plurianual. Donem així resposta a la vostra demanda en l'adequació del ritme d'execució dels projectes amb el ritme d'execució del catàleg. Des de l'oficina ho hem provat amb el recurs de planificació estratègica. La veritat és que penso que ha funcionat bé per tots, tant per les entitats locals com per nosaltres, i aquest any hem fet l'aposta que tots els recursos que oferim passin a ser plurianuals. Això també comporta un augment de la dotació pressupostària.
donat que al ser plurianuals comprometem recursos de l'exercici pressupostari següent. Per tant, és una manera de compromís i d'aposta per part de la corporació, donat que, com ja he dit, es comprometen a exercicis futurs. Però pensem que val la pena i esperem que vosaltres ho visqueu de la mateixa manera. La segona novetat és la creació d'un nou recurs econòmic. Són els projectes territorials innovadors. Faré després el repàs de tots els recursos i entro en detall amb els projectes territorials innovadors. I el tercer és un reajustament d'un recurs tècnic. El recurs d'informació estadística territorial ho prestaven dins del catàleg i aquest any hem decidit continuar prestant-lo, però fora de l'operativa del catàleg. En tot cas, si em pots passar. Per tant, l'oferta de recursos de l'oficina és la que teniu en pantalla. És una oferta, com ja s'ha dit, en novetat d'aquest catàleg, és que és una oferta de mandat. Per tant, va a 3 anys. Malgrat que el règim regulador permeti alguna modificació o ajustos, apostem per ella. Pensem que és també donar major estabilitat i és una oferta que la idea és mantenir-la en els anys successius. Com podeu veure, l'oficina ofereix 3 recursos econòmics i un recurs tècnic. Els ajuts econòmics és la planificació estratègica territorial, els projectes innovadors, el fons de prestació dels observatoris i el recurs tècnic i els informes estratègics. Encarna, si pots... Molt bé. El primer és la planificació estratègica territorial. Aquest recurs no hem dubtat un moment en mantenir-ho a l'oferta. És el core de l'oficina i si en qualsevol context històric era important mantenir la planificació, en el context en el que estem, de reactivació econòmica i de disseny de la sortida, encara pren més força. I amb aquesta intenció segueix amb les mateixes característiques que en els exercicis anteriors, incorporant, com molt de vosaltres ja sabeu, jo he realitzat els plans de reactivació econòmica que hem fet un bon recull i que en el territori, Déu-n'hi-do, els que era necessari i s'han efectuat. Llavors, aquest recurs dona cobertura als plans estratègics, tant a la seva totalitat com en cada una de les seves fases, els plans de desenvolupament econòmic, els plans de reactivació, plans directors, i finalment a les oficines de gestió estratègica en aquells casos que ja tingueu l'estructura. El següent recurs, la planificació estratègica, com ja he comentat, era les condicions de concertació. Entrarem a fons en la reunió explicativa de demà. No hi ha una variació respecte als anys anteriors, però els explicarem amb més profunditat i destacar, com ja he dit abans, la plurianualitat, que en aquest cas ja no és novetat per la planificació estratègica i sí per la resta de recursos. El segon recurs, els projectes territorials innovadors, com he dit, és un recurs nou, és un recurs que sorgeix en el si de la Gerència de Promoció Econòmica en el moment que ens plantegem la necessitat d'identificar quins seran els eixos de transformació econòmica o els sectors estratègics que han de permetre sortir millor d'aquesta crisi, generar reactivació econòmica i definir-nos i acompanyar-nos cap a l'horitzó 2030. D'aquest procés en surten 5 eixos estratègics, que és la innovació verda, la digitalització i les tecnologies avançades per la indústria, la salut i vida digna, territoris creatius, economia social i solidària i mantenim dit d'aquest recurs l'economia del paisatge, que és un recurs, una línia que veníem treballant ja d'anys i que encaixa perfectament
amb qualsevol, amb transversalitat dins de la resta de sectors. En aquest cas, vull fer esment que aquest recurs ve en part en les convocatòries anteriors teníem les iniciatives territorials i solidàries, les iniciatives territorials innovadores i l'economia social i solidària. Fruit de l'anàlisi que us comentàvem, hem preferit que aquests dos recursos estiguessin ara sota el paraigua dels projectes territorials innovadors, donat que la part de component d'innovació es manté i l'economia social i solidària, de la qual l'oficina ha vingut treballant durant molts anys i creant escola i acompanyant en aquest sentit amb els projectes que s'han fet al territori, no hem dubtat en què havia de ser i és un dels eixos que han d'ajudar a sortir i encaixen perfectament dins del recurs projectes territorials innovadors. En aquest sentit, aquest recurs, a més de busquem projectes, tenen cabuda, s'ha de donar suport a projectes enfocats a missions, enfocats a reptes, amb una visió sistèmica. A part del contingut, estem també i volem recollir una nova manera de fer, que siguin projectes transformadors però que a la vegada arrosseguin, siguin tractors, amb potencial de transformació en línia a poder sortir i avançar cap a una major cohesió econòmica, social i mediambiental tenim de fons i com marcar-nos com destí l'horitzó 2030. Amb aquesta idea està definit aquest nou recurs. Quant a les condicions de concertació, són bastant semblants als mateixos que l'antic de les iniciatives territorials innovadores i qualsevol, com ja he dit abans, tota aquesta part més específica de la concreció dels recursos ho veurem demà. És un recurs d'execució pluriennal en convocatòria anual i desitgem que funcioni el màxim possible i que aconseguim evidenciar i poder col·laborar en projectes segur que molt interessants pel territori i pel conjunt de la província. El tercer recurs és el fons de prestació, és el que dona suport als observatoris del desenvolupament econòmic local. És el de més tradició, sabeu que l'això porta funcionant, crec que estem amb 27 anys. La idea és seguir finançant, reforçant i mantenir el recurs. En aquest cas, la novetat és que l'execució és pluriennal, o sigui, també recull una certa demanda i la novetat del fons de la XODEL és que passa a ser d'execució en 2 anys. I després, aquests serien els recursos econòmics i els recursos tècnics, que comentava que hem fet un ajust. Ara, com a tal, dins de catàleg, es manté com a suport tècnic els informes estratègics de desenvolupament econòmic local. Són els informes estratègics que venen estant al catàleg des de fa anys. Com sabeu, és un informe de la prediagnosi o un estudi previ que estarà a les bases per al desenvolupament econòmic. Els requisits és que està pensat per municipis petits, per inferiors a 10.000 habitants, i no podran beneficiar-se els que ja s'hagin beneficiat en les dues convocatòries anteriors. És un recurs de concessió directa en concurrència. Per organització social no podem fer tot el que voldríem perquè fem amb recursos propis i l'oficina segueix oferint aquest recurs. El canvi que us comentava és referit al suport tècnic d'informació estadística territorial. En el moment en què estem, amb les dades que s'ofereixen des de l'Hermes infogràfic,
teniu a disposició dels ajuntaments és informació que està a l'abast i que està en obert. Llavors, tenir els informes estadístics dins de catàleg en generava més la tramitació administrativa que el recurs, que en certa manera el que es vol són d'execució ràpida i de resposta ràpida. Les dades hem de donar resposta quan abans millor. Llavors, la sol·licitud no s'ha de fer pel PMT. Directament, si teniu, la primera recomanació és que aneu a l'Hermes, Hermes Infogràfics, tota la informació que podeu extreure, i si a partir d'aquí us queden dubtes, considereu que s'ha d'ampliar o aportar informació diferent, ho hem substituït per un correu a la bústia corporativa, que és la que teniu, Open Strategies D, i a partir d'aquí us donarem la resposta. I aquesta seria l'oferta de l'OTD. Hem preparat una relació de persones en contacte per poder col·laborar amb vosaltres. Em poso a disposició tant per part meva com per part de tot el meu equip, del nostre equip, tota l'oficina, per poder donar resposta i acompanyar-vos en el procés tant de convocatòria com en la posterior execució. Moltes gràcies i per qualsevol dubte o qüestió o el que necessiteu, aquí estem tant per part meva com per part de tot l'equip de l'oficina. Moltes gràcies. Hola, molt bon dia. Dono pas a la Cristina. Sí, gràcies. Gràcies, Marisol. Doncs bon dia a tothom. Molt bon any 2021 i si no pot ser molt bo, almenys que sigui millor que l'any 2020. Us presentem el catàleg de servei de mercat de treball. Si passa... D'acord. Us faré realment breus apunts. A veure, bàsicament, pel que fa a les polítiques de mercat de treball, el catàleg que presentem és molt continuista, molt continuista. Nosaltres no tenim novetats com les que han explicat les persones que m'han precedit. Sí, alguns petits canvis molt menors que explicaré avui. Ofertem 8 recursos, 6 recursos econòmics i 2 recursos tècnics. D'aquests 6 recursos econòmics són els que faré avui l'explicació i demà, a la sessió tècnica, farem la de recursos tècnics, però que són bàsicament molt similars a les de l'any anterior. Sí que avui, per mi, aquest any, la complexitat del catàleg nostre, del servei de mercat de treball, bàsicament no és tant en la cartera de recursos, que ja ho coneixeu sobradament, sinó que és bàsicament plantejar l'encaix entre totes les mesures que des d'aquest servei de mercat de treball us hem oferit al llarg d'aquest any i de l'any anterior. Sabeu que nosaltres gestionem bona part del pla de xoc, gestionem el reforç de les estructures, el projecte Treball, Talent i Tecnologia, el pla de reactivació de l'ocupació i ara oferim tots aquests recursos del catàleg. Per tant, a l'hora de triar el recurs amb el que vull sol·licitar, és important que tingueu clar molt bé la configuració d'aquest mapa de recursos per veure on és més factible i on és més òptim que jo decideixi en quin recurs vull sol·licitar. Sempre amb la visió d'obtenir la màxima execució i la màxima complementarietat. Però d'això ja parlaré més tranquil·lament demà. I l'altra qüestió que volia comentar bàsicament és que faré una breu pinzellada perquè ja us dic, en el nostre cas no hem fet grans canvis i la documentació sencera està disponible a la web de la corporació. Molt bé, si em centro en els recursos econòmics, aquí a la pantalla teniu projectat les 6 tipologies de recursos que tenim, que són com les de sempre. 2 fons de prestació, 3 ajuts econòmics de concurrència competitiva i un ajut econòmic i concessió directa amb concurrència. Bé, comencem pels fons de prestació. A veure, els fons de prestació, com sabeu, són aquests que destinem a les dues xarxes, la xarxa de serveis locals d'ocupació i a la xarxa d'OTL, la xarxa d'oficines tècniques laborals per la inserció de persones que pateixen un trastorn mental, i l'objectiu del qual és bàsicament uns fons per contribuir a l'estabilitat de les plantilles per tal que puguin prestar els seus serveis al llarg de tot l'any. Són serveis ordinaris, habituals, que presten aquests dispositius locals d'inserció.
Pel que fa a les condicions de concertació, en ambdós casos, en ambdues xarxes, ambdós han d'estar adherits al protocol, el protocol de Xaloc, els serveis locals i protocol d'OTL, la xarxa d'OTLs, però la xarxa de serveis locals ha de tenir, a més, el recurs tècnic de la plataforma telemàtica Xaloc. Aquest és un requisit sine qua non per poder accedir a aquest fons de prestació. Com és un fons de prestació, ja ho comentaven abans, el nivell de cofinançament de l'entitat és del 25%. Fins aquí les dues condicions idèntiques per a ambdues xarxes. La xarxa de serveis locals té dos elements diferencials. L'ajut econòmic que pot rebre se situa entre 5.000 euros i 90.000 euros. Veureu que hi ha una estrelleta vermella, el 90.000. Cada vegada que veureu aquesta estrelleta vermella vol dir que hi ha una novetat respecte de l'any anterior. L'any anterior era 100.000 euros. Aquest any hem ajustat una miqueta més l'import a la baixa i són 90.000 euros. I una altra condició, evidentment, és tenir registrat a l'aplicació com a mínim 1.000 actuacions. I subratllo la paraula registrat, perquè moltes vegades ens dieu és que jo he fet moltes més de 1.000 actuacions. Clar, però si no estan registrades no comptabilitzen a l'hora de calcular el fons de prestació. Com es calculen el fons de prestació? Encarna? Vale. Moltes vegades ens heu demanat la fórmula de càlcul que està explicitada en el règim regulador i ja la podeu tenir, però aquest any, com a mi m'agraden molt les fórmules matemàtiques, m'ha agradat posar-la així en format matemàtic. Realment, encara que hi vegeu moltes fórmules, molts símbols matemàtics, són molt senzilles. La font bàsica és les dades contingudes en la plataforma telemàtica Xaloc i les dades de l'INE pel que fa als temes de demografia. El Servei Local d'Ocupació, com rep el fons de prestació? Doncs és una funció que agrega dues variables, el volum d'activitat i els resultats obtinguts amb aquesta activitat. I resultats m'estic referint a taxes d'inserció, taxa de cobertura d'ofertes, etc., degudament ponderades. Amb aquest total d'actuacions que jo tinc, la multiplico per un preu que té l'acció. I aquest preu de l'acció varia en funció del tram poblacional. I aquesta és la manera de calcular el fons de cada servei local. Pel que fa a les OTLs, la fórmula és diferent. Aquí tenim 5 variables, de la qual, 5 variables, efectivament, de la qual el volum d'actuacions és el 60% de la nota i la resta és la densitat poblacional, el dinamisme de l'OTL, la inserció i la inserció ordinària, és a dir, la inserció en el mercat ordinari d'aquestes persones que tenen un trastorn mental. Doncs s'aplicant aquesta fórmula tenim el valor que té el fons de prestació per cada OTL. Sabeu que això, el dia que s'aprova la concessió, ho teniu penjat directament de l'aplicació Xaloc, allí podeu entrar i veure la part que us toca i a més desagregat pels diferents ítems de la fórmula. Continuem? Vale. Ara entrem als ajuts a la concurrència competitiva. Recordeu que aquests ajuts econòmics, concurrència competitiva, necessiten sol·licitud. Per tant, quan vosaltres us presenteu aquí, esteu competint pels recursos que tenim en el pressupost. Per tant, aquesta sol·licitud comporta la realització d'una memòria, que és la que ha d'estar el més bé feta perquè aleshores, a l'hora de valorar-la, tingui la màxima puntuació possible. A veure, per dir-ho molt fàcil, els ajuts econòmics, aquests dos, estructures bàsiques dels serveis locals municipals i estructures supramunicipals pels serveis locals d'ocupació, vindrien a ser els germans dels fons de prestació. Es financen estructures per realitzar l'activitat ordinària d'un servei local d'ocupació d'àmbit municipal o d'un àmbit supramunicipal. El que passa que aquí no és necessari disposar de la plataforma telemàtica Xaloc, però sí que entreu en competència per accedir al finançament. Pel que fa a les condicions de concertació, òbviament, adherit sempre al protocol general de la xarxa de serveis locals, exceptuant si es tracta d'un ens supra que no té servei local d'ocupació. També té un nivell de finançament del 25%, exactament que l'anterior. Només es pot realitzar una sol·licitud per ens local i l'abast de l'acció ha de tenir un mínim de 8.000 persones en situació de població potencialment activa. Pel que fa al cost mínim i cost màxim, el cost mínim és de 10.000 euros i el cost màxim, jo no sé si ho veieu, perquè a mi veu les meves companys a la pantalla, però deu haver una estrelleta vermella. Això vol dir que també hem variat els trams de cost màxim, l'hem ajustat una miqueta cap a la baixa
I l'abast territorial de les actuacions supra, evidentment, ha de ser supra. Però ja et dic, l'essència d'aquest ajut és suplementar i dotar, reforçar les estructures bàsiques tant dels serveis locals MUNI com al supra. Passem al següent, ajut econòmic. Aquest ajut econòmic, també de concurrència competitiva, és igual que el d'anys anteriors, projectes específics per la dinamització del mercat de treball. Sí que el que vull destacar que la diferència, l'essència d'aquest recurs, d'aquest ajut, és realment per finançar aquelles actuacions, projectes, iniciatives que no es corresponen a l'activitat habitual o ordinària d'un servei local d'ocupació o d'una OTL. Perquè sorgeix una nova conjuntura, una nova problemàtica o es vol assajar alguna nova metodologia. Són projectes específics. Òbviament, si aquests projectes específics es repeteixen al llarg del temps, deixen de ser específics i anirien a comptar dintre dels altres recursos. Al tractar-se de projectes específics, per aquest cas, tenim dos subàmbits. Començo pel de baix, que és idèntic a l'any anterior. Qualsevol actuació que promogui municipis de més de 5.000 habitants en matèria, òbviament, de polítiques locals de mercat de treball. I un de nou, que és també el que feia referència en anys anteriors, és totes aquelles actuacions estratègiques per fer front a la conjuntura actual del mercat de treball i preferentment emmarcades en la dimensió de prosperitat de l'Agenda 2030. Això vol dir progrés econòmic i social, digitalització i medi ambient. Com veieu, té l'estrelleta vermella, per tant, és una novetat. En el fons són actuacions generalistes, tampoc estem inventant res, que s'han d'ajustar a la dimensió de prosperitat, que són aquests 4 objectius de desenvolupament sostenible, o sigui, treball digne, indústria i infraestructures, reducció de les desigualtats i igualtat de gènere. És a dir, qualsevol de vosaltres sempre esteu fent actuacions dins d'aquest àmbit. Pel que fa a les condicions de concertació, aquest recurs té el cost de cofinançament més alt, és un 40%, el cost total mínim és de 10.000 euros i el màxim varia en funció si són actuacions municipals o supra. En el cas de municipals, el màxim és 80.000 i en el cas de supra, 110.000. Veieu que també hi ha l'estrelleta vermella, això vol dir que hem modificat aquests imports en relació al recurs de l'any anterior. D'acord. I ara entrem ja en l'últim recurs, que és un recurs de concessió directa amb concurrència. I això què vol dir? Això vol dir que és un recurs que està obert, em sembla que fins al 30 de setembre, vosaltres l'aneu demanant i nosaltres us l'hem donat fins que tinguem crèdit pressupostari suficient. A veure, es tracta del recull d'activitats per als serveis locals d'ocupació. És una oferta que tenim gairebé de 100 activitats de capacitació en tallers o sessions que posem a la disponibilitat vostra perquè vosaltres l'utilitzeu per capacitar tant a les persones demandants d'ocupació com als emprenedors, als empresaris que treballen en temes laborals. És l'únic recurs que nosaltres tenim de caràcter pluriennal. Tot la resta són de caràcter anual. Sabeu que és un recurs que té molta sortida, que és molt demanat, que realment també està molt valorat, un 9,1 sobre 10. I les condicions per accedir-hi, doncs, seguint la mateixa línia, l'entitat que ho demani ha d'estar adherida o al protocol dels serveis locals o al protocol de la xarxa OTL. El cost de la subvenció, el cofinançament varia en funció de si és d'àmbit municipal o d'àmbit supra. Els municipals han de cofinançar el 25% i el supra el 10%. L'import màxim d'ajuda anual per ens local és de 6.000 euros. Una entitat pot donar diverses accions, però no pot superar aquests 6.000 euros. I es necessita un mínim de 7 persones participants en l'activitat. Sí? A veure, aquí us he posat un quadre sintètic que ho diu molt gran, ho diu a dalt. En resum, hi ha grans trets. Si jo vull triar, a veure, 3 columnes, la primera indica els recursos de fons de prestació, la segona els d'ajuts econòmics, concurrència competitiva i l'última la de concessió directa amb concurrència. Aquí trobareu per files els diferents recursos i també les condicions. El primer icona fa diferència a l'adhesió o no adhesió del protocol, el segon icona al nivell de cofinançament, la maneta vol dir els requisits que he de tenir i finalment teniu les fletxetes que indiquen el cost mínim i el cost màxim de l'actuació. Quan veieu que està requadrat en vermell, el que indica és nou d'aquest any. Tot la resta és exactament idèntic a l'any anterior.
Finalment, i per acabar la meva exposició, com sempre posem tot el personal del servei a la disposició vostra. Nosaltres ho agrupem per àmbits territorials. Les comarques d'Anoia, Bages, Berguedà, Maresme, Moianès, Osona i Vallès Oriental tenen 2 referents, un pel que fa a les consultes tècniques, que és l'Anna Oliver, i un altre per a les consultes administratives, que és el Toni Malé. I els àmbits de l'Alt Penedès, Baix Llobregat, Barcelonès, Garraf i Vallès Occidental tenen a la Laia Cavalleria pel que fa a les consultes tècniques i a la Mercè Cots per les consultes administratives. També ens coneixeu sobradament a tots, ja fa molts anys, sabeu que estem a la vostra disposició i per aquells que vulguin tenir més coneixement dels recursos del servei de mercat de treball, doncs ens trobem demà, em sembla que a les 9, a la sessió especial del servei de mercat de treball. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esther, m'agradaria molt veure's presencialment i una abraçada molt forta i sobretot molts ànims. I ara passo la paraula al meu company, el Roger. Roger? Hola, gràcies, molt bon dia. Començo per això últim que deia de la Cristina. Realment se'm fa una sessió molt estranya perquè normalment cada any nosaltres des de la Maison veiem tota la sala pleníssima i realment per nosaltres era un moment molt important que donava molt significat a la feina que fèiem i ens donàvem compte de la fortalesa de la província de Barcelona i dels seus ajuntaments i ens locals en relació a la promoció econòmica. I ara no els veig. Suposo que esteu de manera multitudinària, però només veig els meus companys i em veig a mi i per cert que a vegades em veig amb més entrades i com podeu entendre la situació és ben diferent, però confiem que l'any que ve podem tornar a fer aquestes convocatòries presencials i poder aprofitar aquests espais també informals a l'acabar les sessions per comentar la jugada i parlar una mica. Bé, començo directament amb la nostra oferta, si pot passar la següent. Sí, voldria fer, abans de començar, 3 primeres consideracions generals. La primera és que, en el nostre cas, no tenim novetats, pràcticament ni petites tampoc. L'any passat, 2020, vam fer canvis molt substancials amb la nostra oferta del catàleg, en relació a algun recurs nou, en relació a mantenir la pluralitat de tots els recursos, alguns fins i tot la convocatòria fos bianual. Vam fer un exercici en temes de requisits i criteris de valoració de fer una major segmentació en funció de cadascun dels recursos i la valoració que hem fet de la demanda que ens vam fer l'any passat i com ha anat és que ha funcionat prou bé per voler primar l'estabilitat i, per tant, exactament els recursos que fem aquest any són els mateixos que l'any passat. Primera, per tant, idea, no hi ha novetats en relació a la convocatòria de l'any passat. La segona idea és que el marc general amb el qual heu d'enfocar l'oferta que a continuació explicaré és que tot el que fa a les estructures de suport, als serveis estables que oferiu a persones emprenedores i empreses, tot això es va atorgar l'any passat. Per tant, el recurs de centres locals de serveis a les empreses es va fer una convocatòria l'any passat que doblava el pressupost ordinari i ja es va atorgar i resoldre, per tant, les quantitats d'aquest any i de la mateixa manera es va fer amb el fons extraordinari que es va articular a partir de tota la problemàtica de la Covid. Per tant, heu de complementar a partir de les sol·licituds que us presentareu amb aquest catàleg tot allò que ja teniu, els recursos que ja teniu i l'activitat que ja esteu fent amb els serveis estables. Per tant, simplement aquest recordatori. La tercera idea, abans de començar, és que si alguns de vosaltres aneu al cercador del catàleg de serveis que està a la nostra web i poseu quins són tots els serveis, tots els recursos del servei de teixit productiu o de la gerència, us trobareu, a banda dels recursos que jo explicaré ara, 4 recursos més que la unitat prestadora és el servei de teixit productiu, que són el Nexus, els punts PAE, seguiment d'empresa i reempresa. Dir-vos que aquests recursos formen part de la xarxa de governs locals, per això us sortirien, però que la convocatòria no és el catàleg. I el motiu de la sessió d'avui és presentar-vos el catàleg i, per tant, per això us sortiria amb aquest cercador i no fem referència ara, que cadascun d'ells té la seva convocatòria específica. Bé, l'oferta és aquesta, la que podeu veure en pantalla, són aquests 5 recursos, tots són recursos econòmics. Els 3 primers són de concurrència competitiva, com s'ha explicat vol dir que heu de fer una sol·licitud i que nosaltres hem de fer una valoració tècnica i a partir d'aquesta valoració teniu finançament o no teniu finançament. El quart és el recull d'activitats, que anteriorment era un recurs material, que ara passa a ser un ajut econòmic on hi ha sol·licitud però no hi ha valoració tècnica i en tot cas dir-vos que per a vosaltres hi ha cap canvi en relació al funcionament, a les condicions del recull. Simplement ha sofert
un canvi en el que seria la catalogació per part de la Diputació de Barcelona. I finalment tenim un fons de prestació que està enfocat als membres que formen part de la xarxa Productes de la Terra. Bé, si comencem a repassar una miqueta els recursos, sisplau, la següent, sí. Pel que fa a la indústria, dir-vos que efectivament la indústria és una prioritat per a la Diputació de Barcelona. Crec que no només són paraules, són exemples diversos els que amb el passat, amb el present i amb el futur estem fent i així és el cas. Aquí tenim un recurs que està pensat pel sector industrial. Dir-vos que hem fet un esforç pressupostari important aquest any. L'any passat només vam poder finançar 15 projectes, tenien una demanda molt elevada, només vam poder cobrir un 29% de les sol·licituds i un 29% de les quantitats que ens demanàveu, i aquest any hem incrementat un 50% el recurs pressupostari per poder cobrir de manera més significativa la demanda que ens vau fer l'any passat. En relació amb aquest recurs, hi ha 3 tipologies possibles de sol·licituds que us podeu presentar. Hi ha una primera que té a veure amb el que serien els polígons d'activitat econòmica, el continent amb el qual les empreses s'ubiquen. Les empreses industrials, la seva totalitat, estan en polígons d'activitat econòmica. Per tant, aquí es tracta de fer actuacions per dinamitzar i millorar aquests espais des de censos, sistemes d'informació, estudis, millora de serveis bàsics, operatius, etc. Una segona tipologia de projectes és anar a les empreses industrials que estan en aquests polígons per poder preveure actuacions que puguin millorar la seva competitivitat, des d'àmbits que puguin tenir a veure amb l'economia circular o transició energètica, la digitalització, la internacionalització, la innovació, allò que vulgueu. I en tercer lloc, i segurament allò que a nosaltres ens agradaria rebre com a sol·licituds, una combinació d'aquestes actuacions de continent i contingut. Una sol·licitud de projectes que contemplin de manera integral i estratègica actuacions d'entorn i actuacions directes en les empreses que estiguin ubicades. Aquestes són les 3 tipologies. Si passem a la següent diapositiva, en relació amb els requisits, recordar-vos que podeu presentar fins a 2 sol·licituds en aquest recurs, que el cost mínim dels projectes ha de ser 25.000 euros i que la quantitat que podeu esperar de rebre de la Diputació de Barcelona varia entre 65.000 euros si feu una sol·licitud estrictament municipal fins a 100.000 euros si la sol·licitud és supramunicipal. Bé, perquè fa el recurs següent de projectes singulars de teixit productiu, aquí estem parlant de projectes, de projectació, de fer projectes que de manera puntual vulgueu fer durant el 2021-22, perquè és un recurs pluriennal, o que de manera cíclica ja veniu fent i voleu continuar fent. Les 2 tipologies són possibles. Aquí nosaltres podeu presentar un projecte en qualsevol àmbit, però en prioritzem 3. I prioritzar 3 vol dir que en termes de criteris de valoració tindrà més punts que els projectes que no siguin d'aquests 3 àmbits, que són, per un lloc, la consolidació d'empreses de recent creació. Sabeu que des de fa temps nosaltres analitzem la supervivència empresarial en tots vosaltres. Hem identificat alguns de vosaltres que té taxes superiors a la mitjana i hem vist una mica que es caracteritzen tots perquè tenen serveis per les empreses recentment constituïdes molt potents i ens sembla políticament molt important dedicar €1 a crear una empresa, però el mateix euro dedicar-lo a que les empreses en els primers anys, que són tan crítics, continuïn amb el mercat. En segon lloc, el que volem és que feu projectes que tinguin com a visió una segmentació, que no siguin generalistes. I aquí pot ser tant per col·lectius, per exemple, que ens presenteu un programa adreçat a dones emprenedores, seria un exemple claríssim d'aquesta segmentació, o bé per sectors, que ens presenteu un projecte pel sector tèxtil, o pel sector sanitari, o pel sector tèxtil sanitari, per exemple. I la tercera, tot el que té a veure amb la innovació empresarial i transformació digital. Pensem que aquestes 3 prioritats també responen molt bé als reptes que amb la Covid s'estan accentuant. Dir-vos que l'any passat vam poder cobrir 16 projectes i aquest any més o menys tindrem uns 540.000 euros de pressupost en aquest recurs. Perquè fa els requisits, aquí podeu presentar fins a 2 sol·licituds. El cost mínim és de 30.000 euros d'aquests projectes i aquí també l'import que podeu esperar de la Diputació va d'entre 50 i 85.000 euros en funció si la sol·licitud és municipal o, com ens agradaria rebre, supramunicipal. Bé, pel que fa als projectes experimentals, que aquesta va ser un recurs nou de l'any passat, aquí el que volem és que experimenteu, que proveu de fer coses noves i que sapigueu que no passa res si quan acabeu de fer el projecte i justifiqueu resulta que ha sigut un fracàs impressionant. El que volem és que tingueu hipòtesis de treball
amb àmbits que són problemes clars en els vostres territoris que voleu atacar i voleu resoldre i que us atreviu a plantejar metodologies noves, enfocaments nous. Evidentment, la idea quina és? La idea és que podeu tenir èxit o veieu coses que no han funcionat però que fent alguns canvis poden reeixir perquè després formin part, en el futur, del vostre catàleg estable i, per tant, ens ho demanaríeu a través dels recursos de centres locals o que pugui ser fruit després d'un projecte singular en un any consecutiu. Però aquí el que volem és que us atreviu a plantejar hipòtesis de treball i, a partir d'aquí, tingueu 2 anys per fer projectes en aquest àmbit. L'any passat vam poder finançar fins a 10 projectes i aquest any també incrementarem el pressupost pràcticament amb un 65% per poder tenir 400.000 euros a disposició de finançar aquesta tipologia de projectes. Pel que fa als requisits, aquí podeu presentar una única sol·licitud per ens local. Aquí baixem el cost mínim, és fins a partir de 20.000 euros de cost mínim de les actuacions que us plantegeu i també aquí la subvenció que podeu esperar per part de la Diputació de Barcelona va entre 30.000 euros si és municipal fins a 65.000 euros si els projectes són supramunicipals. Bé, vaig al recull d'activitats, molt similar al que explicava també anteriorment la Cristina. Dir-vos que són 165 activitats en 4 blocs. L'oferta és la mateixa que la de l'any passat. Són les mateixes activitats que l'any passat. Dir-vos que ja portem 14 anys de recull de teixit productiu, aquest serà el número 15. En aquests 14 anys heu fet, gràcies al recull, més de 3.140 activitats. Han participat 46.000 empresàries i empresaris. Aquest any passat, 2020, en tot el que ha caigut i amb l'aturada que va haver-hi durant pràcticament 2 mesos de les activitats del recull, se'n van fer pràcticament 400 activitats i van passar 5.000 empresàries i empresaris i de mitjana un 9,2 de valoració, una satisfacció altíssima i a més d'aquests 5.000 participants, el 97% va puntuar més d'un 8 aquest recurs. Per tant, és un recurs que aprecieu molt, que l'utilitzeu moltíssim, que complementa molt bé l'activitat que fa i estem encantats de tornar a posar a la vostra disposició. Sapigueu que ja està penjat a la web, ja ho està, de fet, des del moment que es va aprovar el catàleg dijous passat. Hi ha aquestes 165 activitats que abans us he dit, de les quals ja ho vam fer-ho l'any passat, vam fer un esforç de permetre, perquè quan es van concebre eren activitats totes presencials. Vam fer un esforç de parlar amb cadascun dels proveïdors per transformar-les de manera que fossin virtuals. Sapigueu, ja ho veureu amb el catàleg que s'identifica de manera clara, que d'aquestes 165 activitats, 151 es poden fer en línia o presencials i només hi ha 14 que només es poden fer de manera presencial. Bé, acabo amb el recurs de millora de la competitivitat de les empreses de productes de la terra. Aquest, com abans deia, és un recurs que està adreçat als membres de la xarxa de productes de la terra, que en la propera comissió de seguiment d'aquesta xarxa explicarem en detall quines són les condicions d'elegibilitat de les actuacions i com es farà el repartiment, que serà, com sempre. Dir-vos que aquest va ser el nostre experiment en fer el primer recurs en convocatòria cada 2 anys, és a dir, el fem aquest any per donar cobertura al 2021 i 2022, perquè el 2019 el vam fer per fer el 2019 i 2020. I estem molt contents de com ha funcionat. Ens heu encoratjat a continuar fent recursos on us donem més estabilitat, sobretot amb el que té a veure amb els aspectes més estructurals, i així volem continuar fent. I dir-vos també una mica per què en aquest cas utilitzem el fons de prestació com a instrument de recurs econòmic i no el fem per concurrència competitiva, que és el criteri general que el règim regulador de la casa estableix com el sistema per donar les subvencions. En aquest cas ho fem perquè és una xarxa formalitzada, és una xarxa estable, que dona cobertura al 100% del territori de la província sense cap solapament, amb els membres que la conformen. I en segon lloc, perquè des de fa anys comptem amb un alineament de l'estratègia a partir de comptar amb un pla estratègic operatiu a 4 anys vista, on tots els membres de la xarxa i les diverses àrees de la Diputació que intervenen acordem el conjunt d'activitats que hem de fer. És per aquests 2 motius que utilitzem aquest fons de prestació per fer-lo.
Bé, acabo en relació amb les persones de contacte. Aquí teniu la relació. El Xavier Pérez, l'Anastàcia Corcoll i la Jimena de Costa seran, en funció del territori, que ja els coneixeu, jo crec que la gran majoria de vosaltres, les persones referents en tots aquests projectes de concurrència competitiva. Aquí teniu un telèfon mòbil, però que sapigueu que no és el telèfon personal de cap d'ells, és el telèfon professional i és el seu correu electrònic, per tal que, malgrat que estem a distància, la nostra voluntat és tenir la màxima proximitat amb vosaltres en relació a poder respondre als vostres dubtes, les vostres consultes o analitzar l'encaix de les idees que teniu dels projectes. Perquè fa el recull, aquí teniu a la Blanca de Santiago, la persona referent, i amb el fons de prestació, el Guillem Miralles. Per tant, recordar-vos, utilitzeu aquestes persones, si teniu dubtes, estan a la vostra disposició, és la nostra feina donar-vos resposta a les vostres demandes, en primer lloc. En segon lloc, dir-vos que, malgrat que us he dit que no hi havia novetats en aquest catàleg, us recomano vivament que demà participeu del taller. És molt important que conegueu en detall. Jo no he parlat dels criteris de valoració, us explicaran en detall tot això, tots els requisits, quins són els criteris de valoració, quins són els punts a retenir a partir de l'experiència del que ens presenteu cada any, i dir-vos que cada any tenim la sensació que amb un percentatge no menyspreable de les sol·licituds que rebem, tenim la sensació que es podrien haver presentat millor aquestes sol·licituds. Per tant, invertiu el temps demà en anar a aquest taller perquè segur que us permetrà tenir unes millors sol·licituds amb més possibilitats d'èxit, i acabo desitjant-vos molt de sort i que molts d'aquests projectes que ara teniu en ment, aquestes idees que teniu en ment, les transformeu en magnífiques sol·licituds i que estiguem en condicions de poder-vos donar finançament. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Roger. Començo aquesta part final. El primer de tot, allò que ja han comentat els meus companys, és l'estranyesa que ens genera aquesta distància. Nosaltres aprofitàvem sempre per nosaltres era un fet que començava l'any el dia que fèiem la presentació per tot el territori i ens podíem abraçar molt i podíem comentar les nostres coses després de tants anys que ens coneixem. Llavors, aquesta distància ens entristeix una mica. Complirem l'objectiu de presentar-vos, però aquesta complicitat que es generava abans i després de la sessió, això ho hem perdut, esperem que ho podem recuperar. De totes formes, penseu que ens teniu a la vostra disposició per telèfon, per mail, i com ja hem fet durant tot des que portem d'aquesta història del març passat, hem estat bastant en contacte, d'acord? Per tant, espero que estigueu tots bé i continuem amb aquesta sessió. Jo, com sempre, us explico aquesta part del continent. Els meus companys han explicat el contingut de cadascun dels recursos i us explico més aquesta part del continent i dels fluxos, de com teniu que fer allò per aconseguir això que estem plantejant. De forma molt ràpida, hi ha algunes novetats, no gaire cosa, alguna coseta, que és el que us explico. El funcionament és molt semblant al d'altres anys, però sempre va bé potser recordar-ho una mica i fer especial hincapié amb aquelles novetats que puguin sorgir. El protocol va canviar, ara el protocol que tenim és del 2023, però a efectes pràctics els destinataris no han variat, continuen sent els mateixos, prioritari municipis i comarques, i també mancomunitats, consorcis adscrits i altres entitats descentralitzades com a beneficiaris directes. Els terminis de sol·licituds els han anat comentant també els meus companys com a recordatori. Els ajuts econòmics en concurrència ja es poden sol·licitar, tots es poden sol·licitar ja. Finalitza el termini de presentació de sol·licituds el dia 4 de març. Està prevista més o menys la concessió, o sigui, la resolució, per la segona quinzena de maig. Però hi posem previsió, perquè l'any passat també vam donar una data i si ens descuidem ens anem a finals d'any a concedir. Per tant, és una previsió, segona quinzena de maig, sabeu que ja ens en mantindrem informats. Els ajuts econòmics en concurrència, en concessió directa en concurrència, com ja han explicat els meus companys, que són 2 aquest any teníem, la gerència mai havia tingut aquest sistema i ara ja el tenim, sí que es van resolent en funció de la presentació, d'acord? Els fons de prestació encara no sabem, no tenim data
no tenim data concreta de quan s'aprovaran. Com ja sabeu, per nosaltres els fons de prestació són molt importants, sabem de la importància que té aquest finançament pel territori i intentem accelerar-ho el màxim possible. Però no ho sabem segur, esperem que pugui ser durant el mes de març. I els recursos econòmics, també en funció de cada tipus de recurs hi ha una data i es va resolent en funció que veu presentant sol·licituds. Això com molt resum. Aquesta transparència també l'ha comentat la Trini al respecte. Comencem. Recordeu que jo sempre que us faig el que fem és una presentació fem cronològic la vida d'una actuació, anem des de la sol·licitud, l'execució, la justificació i finalment el pagament. I fem la vida, anem a fer la vida d'aquesta actuació com fem sempre, d'acord? Per tant, anem primer, estem a la fase de sol·licitud, recordem, a la fase de sol·licitud, tot via PMT, això ja ho sabem, ja fa molts anys que el coneixem al programa, si hi ha algú que no el coneix ja ho podem comentar, però en principi teniu l'accés des de la vostra seu electrònica, aneu a seleccionar el recurs i allà us sortirà totes les condicions de concertació d'aquell recurs. Us demanem que prèviament a començar a fer tot us mirem aquestes condicions de concertació, d'acord? Mireu si és plurianual o no, quin és el cofinançament que necessita, quin és el màxim, quin és el mínim. Això ho teniu tot quan entreu, si no, a la web, penjat. Heu d'omplir el document de sol·licitud i aquí ho dic cada any, no em canso i ho torno a repetir perquè sempre ens donen molts problemes. Heu d'identificar una persona de contacte en el mail. És molt important. Per què és tan important aquest mail i aquesta persona de contacte? Perquè nosaltres, quan tenim que comunicar, ràpidament comuniquem aquest mail. Ens trobem moltes vegades mails que no existeixen, que estan mal escrits. Llavors, aquí es perd comunicació entre vosaltres i nosaltres. Per nosaltres, molt important aquest mail. És qüestió de repassar-ho, que ens hi trobem, que es pica malament un punt o tal. Llavors, aquest any, com que a més l'únic canal de comunicació que teníem era el mail perquè no teníem telèfons i estàvem tots a casa, hem tingut alguns problemes de comunicar amb vosaltres. Llavors, us prego, ho dic cada any, en què pesada s'encarna? Doncs sí, soc molt pesada, per favor, poseu bé el mail i aquest contacte, aquesta persona de contacte. Què heu de fer a més? Per cada una d'aquestes actuacions estem parlant d'ajuts econòmics, no pels fons de prestació. Els ajuts econòmics heu de fer aquesta sol·licitud i heu d'omplir la memòria. La memòria ha de quedar explicat tot aquell projecte. Heu explicat el projecte, l'objectiu, la justificació, la metodologia. Llavors, recordeu que teniu publicats els criteris de valoració que nosaltres utilitzem. La normativa de transparència ens obliga a publicar-los i, per tant, estan publicats. I vosaltres veureu què valorem i què no valorem. D'acord? Quan heu de redactar la memòria, jo tindria al costat aquelles puntuacions i diria, cuidado, que això és el que me van a valorar. D'acord? I, per tant, mireu-lo, està publicat amb total transparència. Altra documentació que teniu que adjuntar amb la memòria, si són actuacions conjuntes, després parlarem una altra vegada de les actuacions conjuntes. Recordeu totes les cartes d'adhesió i tots els acords de concertació. I per què fem hincapié en això? Per evitar requeriments d'esmenes. Després ens fa molt pesat a vosaltres o a nosaltres. M'he oblidat aquest document, aquest no el tinc signat. I comencem amunt i avall amb requeriments d'esmenes i se'ns fa una mica pesats a tots. Llavors, és qüestió de mirar una miqueta abans aquesta documentació. Seguim. En la fase de sol·licitud, teniu que prendre una primera decisió, que és com executareu aquesta actuació. En aquesta fase és quan s'ha de decidir com es fareu. Llavors, enguany teniu 4 formes de poder executar les actuacions. A càrrec del propi ens destinatari que pot externalitzar, aquesta ja existia, a càrrec d'un ens instrumental, i és allò quan vosaltres teniu un ens instrumental en el qual us apoyeu per desenvolupar les actuacions de desenvolupament econòmic, també ja existia. L'execució conjunta, recordem, diversos ens beneficiaris us alineeu o us poseu d'acord per implementar una actuació també tradicional de la nostra àrea. Vam ser els primers que vam començar amb aquest sistema i funciona molt bé. I després ara han posat una nova línia, que és aquest per encàrrec a favor de consells comarcals, consorcis, mancomunitats i altres ens públics. Aquesta és una línia nova, que hem de veure com s'ajustarà. En el cas que hi ha algú de vosaltres vulgui utilitzar aquesta modalitat d'execució, la comentem per veure com la implementem. Sobretot, l'objectiu nostre és no tenir problemes després d'aquí un any o 2 anys en les actuacions plurianuals, vindrà
era los ai madre mia, que no me'n vaig recordar que havia tingut que fer un conveni o qualsevol cosa. Llavors és molt important en aquesta fase inicial definir tots aquests conceptes per no tenir problemes d'aquí 2 anys. Pensem que hi ha moltes actuacions ara que són plurianuals i ens anem a justificar d'aquí 2 anys. Llavors, molt clar en la modalitat en la fase de sol·licitud, modalitat d'execució. Llavors, per l'execució conjunta, que és la que acostuma a tenir una mica més de necessitat d'informació, ja ho sabeu, heu d'explicar què farà quina part executarà cada ens executor, quin rol desenvoluparà, heu de fer les cartes d'adhesió, com sabeu les tindreu disponibles a la web en format PDF. I llavors, sobretot, una de les coses que heu de tenir en compte és que l'estructura d'execució que plantegeu ara l'heu de mantenir en tota l'evolució del projecte i només acceptaran variacions de l'estructura d'un 10%. D'acord? Heu de tenir en compte això. Heu de tenir en compte que hi ha un criteri de valoració que és la supramunicipalitat i que nosaltres concedim recursos en funció d'aquestes actuacions que són conjuntes. Llavors, volem mantenir aquesta estructura. D'acord? Per tant, això tampoc és novetat, però a mode de recordatori. D'acord? Una mica a mode de recordatori. Continuem avançant. Recordem també el tema del cofinançament, ho han dit els meus companys, ho tornem a recordar, unes actuacions tenen un cofinançament. El nostre finançament és del 60% i per tant vosaltres poseu un 40%, altres és el 25-75%. Teniu en compte això en cada recurs, ho teniu especificat, teniu en compte els màxims i els mínims i teniu en compte també les despeses elegibles. També, a mode recordatori, qui pot signar, alcaldes, presidents i secretaris, això com a mode recordatori, això no hi ha cap novetat. D'acord? Termini de sol·licitud. Hem dit concurrència competitiva, tenir de termini fins al 4 de març. Concessió directa en concurrència fins al 30 de setembre, tot m'ho han dit els companys, i els recursos tècnics i materials depèn, ja van variant. No posem allò en vermell, no apurar els terminis, ho tornem a repetir, no apurar els terminis. Passen coses al final i jo crec que com que he tingut aquest anys d'experiència tots hem après que passen coses de veritat i no apurem els terminis. Què passa si el dia 4 de març no podem entrar al PMT? No sé, ha caigut, no sé què ha passat, perquè ara ja com que la realitat supera la ficció, no m'imagino que ja que no es pot passar, però es poden passar coses. Llavors, què passa? Una opció número 1, abans que finalitzi el termini, anar al Registre General de Rambla Catalunya amb la documentació. D'acord? A l'horari, ara, avui, dia 2, a les 12:13, l'horari és de 10 a 1. El dia 4 de març, ni idea. Esperem que sigui més ampli, però no ho sabem. No ho sabem. Per tant, per això us recomanem que consulteu. Si el dia 4 de març passa alguna cosa, truqueu, estarem a la vostra disposició. D'acord? En el cas que tingueu que optar, a més, podeu presentar-ho a qualsevol registre. Recordeu, podeu venir aquí a Rambla Catalunya o no al registre que tingueu a la vostra disposició. En el cas que tinguem aquest problema, que esperem que no, un mail, aquests dos que us indico aquí, a la direcció de la cooperació i al registre general, un mail explicant mira, se me ha caído el no sé què i he tingut aquest problema, d'acord? I això es tindrà en compte i llavors ja podríem tramitar. Si no succeeix això, es donarà per fora de termini i sabeu que no les podrem contemplar. Per tant, per això fem tan hincapié en aquest punt. Vaig avançant que anem una mica tard, d'acord? Quan entregueu la documentació, sol·licitud lliurada, ja sabeu, això en el PMT, d'acord? Nosaltres començarem durant aquest mes de març a fer les revisions, d'acord? Això ja també, igual que sempre, requeriment d'esmena, rebre un requeriment d'esmena. Qui rep el requeriment d'esmena? Novament, el contacte tècnic que heu posat a la sol·licitud, per això és tan important, d'acord? A part que tindreu una nota en el PMT i es genera un apunt al registre electrònic. Molt important, teniu 7 dies naturals des de l'endemà que se us ha fet el requeriment. Què passa si no responeu a aquest requeriment? Que es considera que desistiu. Es considera que desistiu d'aquesta... Es considera un desistiment tàcit. Intenteu que no passi, perquè és que això no ho podem evitar. És a dir, això queda registrat al PMT, si no contesteu, no contesteu. Sabeu que a més us truquem i que estem molt a sobre, d'acord? A més, vosaltres podeu anar mirant, és a dir, un cop feu, en l'estat del PMT us sortirà si està lliurada, si està pendent d'esmena, si està en curs, vosaltres podeu saber com teniu aquesta situació. Esteu una miqueta a sobre, continuar avançant. El tema de la concessió, si nosaltres començarem, recordeu, farem la valoració, us hem dit, teniu els criteris de valoració a la vostra disposició, esperem que sigui cap allà a la segona quincena de maig la concessió, no ho sabem, esperem que sí, i llavors
un cop això està aprovat, recordeu que vosaltres ja ho podeu veure en el PMT. En el PMT podreu veure si està estimada, si està desestimada per menor valoració, desestimada per incompliment o desistida expressa tàcitament. Per tant, vosaltres el mateix dia que s'aprovi, l'endemà, un parell de dies, ja podeu veure si ha estat estimada o no aquesta actuació. Llavors, tema de notificacions. També recordeu que és diferent si són ajuts econòmics en concurrència competitiva o si són fons de prestació. Els ajuts econòmics no tenen notificació, va a BOP directament. Fons de prestació sí que es notifica individualment, d'acord? L'acceptació, per tant, els ajuts econòmics no tenen acceptació. Sí que és cert que aquest any anterior vam fer una excepció i es va demanar l'acceptació. En el cas que vingués alguna altra cosa, us informaríem. L'any passat era una excepció total, però, en principi, no cal acceptació segons el règim regulador. I al fons de prestació sí que cal aquesta acceptació expressa. Per què són tan importants? Perquè després ven el tema de les bestretes o el pagament avançat. Ajut econòmic d'ofici al 100% de la bestreta. Ajut econòmic al 100% de la bestreta. Fons de prestació intentarem maximitzar, perquè ja sabeu que sempre intentem maximitzar per beneficiar-vos. La normativa ens diu mínim un 50%, intentarem que sigui el màxim possible, però això ja és una negociació que ens supera perquè ve al conjunt de tota la institució. Recurs anual, 100% del concedit. Un cop hagi passat el mes que s'ha aprovat el BOP, us farem el pagament del 100%. Recursos plurianuals, com funcionaran el pagament o les bestretes? Primer any, 100% o 50%, en funció del que sigui, primer any. Primer 100% de la primera anualitat. Segon any, 100% de la segona anualitat. Però, i això és nou, això és una novetat, prèviament teníeu que haver justificat el 100% de la primera anualitat. D'acord? Per tant, repeteixo, primera anualitat 100%, per cobrar la segona anualitat hem d'haver justificat la primera anualitat i hem de justificar el 100%. Això sí que és una novetat. D'acord? Per l'any passat era el 75%, aquest el 100%. De totes maneres, ja continuem. Tema execució, també ja ho hem repetit moltes vegades, anuals fins al 31 de desembre del 2021, plurianuals fins al 31 del 12 del 2022. Això és una miqueta de resum, de quan s'han de fer les justificacions. Tenim dues justificacions voluntàries per les plurianuals, que per això potser és una mica més la novetat, una fins al 15 de l'11, una altra fins al 15 de l'11 del 2021, una altra fins al 15 de l'11 del 2022. I fixeu-vos que són voluntàries, d'acord? No és obligatòria, és voluntària aquesta. La obligatòria és la que va a 31 de març del 2023. Però què passa? Que si volem cobrar la segona bestreta, hem d'haver justificat una mica abans. Per tant, això ja és organització de cadascú, però el que està clar és que si volem la segona bestreta, hem d'haver justificat el 100% de la primera anualitat i tenim aquests terminis de justificació voluntària. El de sempre, el canal al PMT i com sempre. Recordeu les despeses elegibles, això és el mateix, no m'entretinc, és el mateix de sempre, directes, indirectes, les no elegibles, infraestructures, tot el que sigui inventariable, el vostre capítol 6, perquè nosaltres això ho paguem per 4 i no pot ser per 4 hosts. El tema de la justificació. Això dirà via PMT, en el cas que sigui correcte, pagament i finalització i punt, i en el cas que sigui incorrecte rebreu un requeriment d'esmena. Per resoldre aquest requeriment d'esmena tindreu un termini de 15 dies hàbils. Això també és una mica de canvi. 15 dies hàbils. Si en aquests 15 dies no heu subsanat, passa directament a revocar l'actuació. Sí que és veritat que després hi haurà una liquidació i que se'ls donaran 15 dies d'audiència, però han retallat bastant aquest termini. Això que les coses a vegades s'estenien en el temps, si us dilatava, no podeu dilatar tant, teniu 15 dies per resoldre. Si en 15 dies es farà la liquidació i revocació provisional i es donaran 15 dies d'audiència. I un cop passat aquests 15 dies, revocació definitiva. I a més, això ho tramita Govern local directament. Per tant, no és una cosa que nosaltres podem fer algun tipus d'ajustos. Aquí va directament i ja fundrà. Els fons de prestació funcionen exactament igual, sí que és veritat que això sí que ho gestionarem nosaltres. I aquí, les dates claus que sempre us posem, de justificació, sol·licitud, justificació, totes les dates claus que queden aquí. I ja per últim,
Per últim, el tema dels compromisos de qualitat. Com sabeu, tenim la certificació de qualitat des de l'any 2015. Enguany ho hem tornat a aconseguir, hem tornat a superar, tot i les dificultats que vam tenir tots i nosaltres i vosaltres durant tot el tancament i la pandèmia. I estem molt orgullosos perquè hem tornat a superar l'auditoria, d'acord? I continuarem amb aquest procés de millora que la institució com a tal sempre s'ha plantejat. Sí que enguany hi han hagut alguns canvis en els compromisos de qualitat. Us he posat aquí com una mena de resum. Si voleu veure's, en cada recurs apareixen quins són aquests compromisos de qualitat, d'acord? Llavors, jo el que sempre us demano el mateix al final d'aquesta sessió. Recordeu que rebeu aquesta enquesta de qualitat. L'enquesta la rebeu un cop s'ha fet el pagament, d'acord? Us preguem que contesteu, ens ajudeu molt amb les vostres propostes. Ahir teniu un camp de propostes, ens ajudeu. És veritat que no sempre les podem complir, d'acord? Però ens ajudeu sobretot a redefinir, per exemple, la pluralitat s'ha posat a partir de peticions vostres i moltes de les coses que anem fent ha sigut a partir d'aquestes propostes que ens heu anat aportant, d'acord? I fins aquí la meva presentació. La genèrica, no sé si hi ha alguna qüestió, alguna pregunta. La companya Sílvia Galilea estava pendent de si hi havia alguna pregunta. Sílvia. Hola, gràcies, Encarna. Doncs la veritat és que ara, de moment, en el canal de YouTube ens estan seguint gairebé uns 230 espectadors. Hem arribat a ser-ne 280 i ara mateix no hi ha cap consulta. Per tant, si us sembla bé, acomiadaríem fins aquí la sessió d'avui i els adreçaríem tots a les sessions de demà dimecres. És a dir, si us sembla bé, companys i companyes, o si algú de vosaltres voleu afegir alguna cosa més a la presentació d'avui. Jo, per la meva part, no, ja estaria tot. Només posar-nos tots a la vostra disposició i demà obriríem aquest torn de preguntes per la meva part. Perfecte. Doncs com continua sense haver cap consulta més, agrair-vos a tots i a totes la vostra assistència. Recordeu que demà, dimecres 3 de febrer, realitzarem les sessions particulars de cada orgànic de la gerència. Els horaris seran els següents, tal com indicàvem amb el propi xat de YouTube. De 9 a 10:30 hores el servei de mercat de treball, d'11 a 12:30 hores el servei de teixit productiu i de 13 a 14:30 hores l'oficina d'estratègies per al desenvolupament econòmic. L'enllaç per connectar-vos el podeu trobar al xat de YouTube, que ara l'enganxaré, o bé a la pàgina web d'Economies Locals. En aquesta ocasió serà mitjançant la plataforma Zoom. Per tant, moltes gràcies i salutacions. Que vagi molt bé el dia. Gràcies a tots. Gràcies.